En el següent vídeo aprendrem a fer l'activitat 9, que és la regla de la multiplicació. Ens demana tres coses. Una, que definim experiment compost, l'altra que donem un exemple i l'altra que fem aquests dos exercicis. En el següent enllaç teniu explicat què és un experiment compost, que és aquell que està format per diversos experiments simples. Per exemple, un experiment simple seria llançar una moneda. Un experiment compost seria llançar-ne 3 alhora i veure quina és la probabilitat de que surtin, per exemple, 3 cares. Podríem combinar també dos experiments simples diferents, com per exemple llançar una moneda i llançar un dau. Doncs aquí us he llançat ja dos exemples, d'acord? Ara anem a fer aquest exercici. Ens diu que aquí tenim 3 ruletes, d'acord? I ens diu que la probabilitat de que tirant les ruletes arribem a A és de 0,48. I ens diu que s'obté multiplicant 0,8 per 0,6. Anem a veure d'on surt això. Bàsicament, si us fixeu, tenim 2 grises fortes i 8 grises claretes. D'acord? Per tant, aquest camí és el gris claret. És a dir, tenim 8 possibilitats de 10 d'anar per aquí. 8 de 10 és 0,8. D'això surt aquest 0,8. I gris fort és anar per aquest camí, que són 2 de 10 possibilitats. És a dir, 0,2. D'això surt aquest 0,2. D'acord? Ara, un cop estàs en aquesta ruleta, tens 4 possibilitats d'anar cap al taronja i 6 possibilitats d'anar cap al blau. És a dir, 6 de 10, que és 0,6, i 4 de 10, que és 0,4. Per això aquí hi ha un 0,6 i aquí hi ha un 0,4. Veieu? O sigui que la probabilitat d'anar en gris claret, o sigui que anar a A, què és? És gris claret i blau. Per tant, serien el 0,8 pel 0,6. Per això es diu regla de la multiplicació. D'anar a B, a N, per exemple, seria gris claret més groc, a més carbassa. Llavors tindries el 0,8 pel 0,4. Igualment, si vull anar a verd, no? Seria gris fort, 0,2, per el 0,5. Veieu? Perquè és la meitat, és 5 de 10 i 5 de 10. Tant si fas vermell com si fas verd, és 5 de 10, que és 0,5. Per tant, aquests 0,5 tenen aquesta explicació. D'acord? Podeu provar amb altres ruletes i bàsicament és la mateixa probabilitat, o similar, no? Per exemple, si volem provar amb aquestes ruletes, fixeu-vos que aquí tenim el mateix, no tenim 7 de 10 de gris claret, 3 de 10 de gris fort, 2 de 10 de taronja i 8 de 10 de blau. De vermell en tenim 8 de 10 i de verd tenim 2 de 10. D'acord? Per tant, quina serà la probabilitat d'A? Doncs la probabilitat d'arribar a A serà 7 desens per 8 desens. 7 desens per 8 desens. Podeu multiplicar directament les fraccions. 7 per 8, 56, entre 100, això és 0,56, o el 56%. Probabilitat de N seria 7 desens per 2 desens, és a dir, 14 partit per 100, és a dir, 0,14. El verd seria 3 desens per aquí multiplicat per 2 desens, és a dir, 6 centens, que és el 0,06. I de vermell seria 3 desens per 8 desens, és a dir, 24 centens,
és a dir, 0,24. D'acord? I si sumeu totes les probabilitats, us ha de donar 1. Sí? I és a dir, 6 i 6, 12, 4 i 4, 8. Vale? Em porto 2, 5 i 1, 6, 7, 8, 9, 10. Em porto 1. I aquesta una que m'emporto és l'1. Vale? Per tant, és 1, és 100%. Totes aquestes probabilitats han de sumar 1. D'acord? Per tant, és 0,56, 0,14, 0,06 i 0,024. Posaríeu aquí i us comprovaria que és correcte. D'acord? Anem a comprovar-ho si voleu. Però ja la comprovació està feta. Si suma 1 tot, 0,56, 0,14, 0,06 i 0,24. D'acord? Veieu, aquí us ho fa amb nombres decimals, jo us ho he fet en fraccions. Potser és inclús més senzill. I hi ha un altre exercici, aquí, en el número 2. Aquí en el número 2 diu que tenim dues urnes, A i B, amb boles vermelles, blaves i verdes. Diu que tirem un dau. Si surt 2 o 3, traiem una bola de A. Si surt 3, 4, 5 o 6, la traiem de B. Aquesta representa que és A i aquesta és B. Aleshores, mireu, t'explica una mica que pots fer un arbre, d'acord? Un arbre de probabilitats. Com el fas l'arbre? D'aquesta manera. Si treus 1 o 2, obtens d'aquesta urna, que és la urna A. Vale? I si treus 6, 5, 4 o 3, treus de la urna B. D'acord? Per tant, et diu, quina és la probabilitat d'A que treguis de la urna A una vermella? Podries fer-ho d'aquesta manera. Sí? Quina probabilitat tens de treure d'A? Doncs en el dau tens dues possibilitats de les 6 totals. 2 de 6. Perdó, al revés. 2 de 6. I un cop estàs aquí, quina probabilitat tens de treure vermell? Doncs 2 de 5. I quina probabilitat tens de treure verd? També 2 de 5. I de blau, 1 de 5. Per tant, la probabilitat de treure A i vermell serà multiplicar això d'aquí. D'acord? Serà 2 de 6 multiplicat per 2 de 5. És a dir, 4 de 30. Quina és la probabilitat de treure... Bueno, després podríeu simplificar, És a dir, 2 de 15. Quina és la probabilitat de treure verda? I de la A, doncs és 2 de 6 multiplicat per 2 de 5. La mateixa, 2 de 15. I de treure blava és 2 de 6 multiplicat per 1 de 5. És a dir, 2 de 30. És a dir, 1 de 15. D'acord? Aquests són els resultats, Anem a l'altra banda. Quina és la probabilitat de treure d'anar a la urna B? Doncs treure 1, 2, 3, 4 possibilitats de 6 que té el dau. I un cop estàs aquí, què tens? 3 de 5. Probabilitats de treure vermell. I 2 de 5 de treure verd. I 0 de 5 de treure blau, perquè aquí no hi ha cap blau. Per tant, ara aplicaries la llei de la multiplicació. 4 de 6 multiplicat per 3 de 5 són 12 de 30. Aquí simplificaries, si vols, entre 6. Simplificant per 6 seria 2. 2 per 6 és 12, no? I per 6 és 5. 5 per 6, 30. Si multipliquem aquí 4 sisens per 2 cinquens, aquí tenim 30 i aquí tenim 8. D'acord? Si simplifiquem per 2, seria 4 quinzens. I finalment, aquí ens queda 4 sisens multiplicat per 0 de 5.
això donaria 0 de 30, que és el mateix que 0. Val? Per tant, si ho vols posar per comprovar, jo no sé si et fa simplificar, però sempre és millor posar-ho simplificat, Doncs poses 2 de 15, 2 de 15 també, 1 de 15. Ara, estem amb la B. Totes les urnes B ens han donat també 2 de 5, 4 de 15 i 0 és igual al número que posis a baix, de 30. Vale? Podries posar 0 de 1, també dona 0. Vale? I et diu que és correcte. Aquí et fa els càlculs. I fins aquí el vídeo. Espero haver-vos ajudat.